Mira, perdona un moment que et passaran el micro. Aquí parlem de programes d'intervenció de medi obert, programes, en plural. Aleshores, aquí hem exposat més que res els programes de, sobretot de violència de gènere i sobretot del programa dels joves, no? Es podia haver un tipus de programa, per exemple, en un cas, un supòsit de, que ja no, és un acte violent, diguéssim, per un cas d'una imprudència, diguéssim, una persona, per exemple, que, diguéssim, atropella una altra, però estava parlant al mòbil, al cotxe, el jutge dicta unes mesures alternatives a l'ingrés de presó, aleshores, si es podia fer un tipus de programa de tipus i en quina intensitat? Aquests programes existeixen, és a dir, aquestes persones que estan condemnades per un delicte de seguretat vial, en aquest cas, a la persona pot, se li pot imposar un programa formatiu en matèria de seguretat vial, es duen a terme, ja, és un programa unificat, grupal, nosaltres ens hem centrat en els programes de violència de parella, però de la mateixa manera existeixen en temes de seguretat vial i són grupals. Actualment, t'ho dic així, 28 hores de programa, es fan unes entrevistes inicials amb la persona, unes finals i unes sessions grupals, que solen ser això, 8 sessions de 3 hores més les individuals, i en les que es treballa de forma grupal totes aquestes qüestions. De la mateixa manera que hi ha amb temes vials, hi ha amb violència de parella, altres tipus de violència domèstica, filioparental de més i sexuals, fins on són els més habituals. Bon dia, jo com a membre de l'altre equip de recerca li faré una pregunta a les companyes perquè m'ha cridat molt l'atenció en un punt de la intervenció de la Pilar que ha dit que els hi fèieu signar un compromís d'assistència i tot això, i bueno, com la meva línia d'interès sempre és la motivació, em pregunto quin tipus de motivació li veu, si vau veure que els nois estaven motivats per participar, per això vau fer aquest tipus de compromís... Ja sé que no es va avaluar ni res, però bueno, ja. Quina és la vostra... No. D'alguna manera nosaltres teníem d'assegurar l'assistència, però clar, hi ha una motivació inicial que no existeix, no? Te l'has de guanyar, és clar. Després sí que surten motivats i els hi feia molt curt les sessions, però al principi jo estic aquí obligat perquè... Entens? No, clar. Vale, sí. Per això dèiem que les sessions han de ser dinàmiques, que vagi a la participació i tal. No? Vale, i després m'ha cridat molt l'atenció als vostres resultats, perquè realment són complicats d'interpretar. A més, utilitzeu una metodologia bastant qualitativa i és com és més difícil de veure els canvis. No? Llavors, he vist que heu aplicat un qüestionari. El qüestionari aquest és un que heu dissenyat vosaltres, però ho veu aplicar després? I aquí els canvis es van veure diferències significatives i tot. És que imagino que la presentació no heu tingut temps, suposo que anant a la memòria. Sí, exacte. Clar, com que deia, la recerca és molt complexa i clar, això doncs amb 10 mesos, no? Bueno, 9 mesos d'un embaràs, no? Pràcticament hem hagut de dissenyar, aplicar, sí, sí. No? I avaluar. Perquè... I era doncs com bueno, un treball molt, o sigui, molt intens, no? Molt intens. Nosaltres vam aplicar el qüestionari inicial i la idea era fer-lo al final per veure una mica les diferències, no? És a dir, a veure, abans d'aplicar el programa apliquem el qüestionari, no? Per a veure la radiografia aquesta doncs, de en quin punt els joves es troben en quant a les competències socials per a la resolució de conflictes i aplicar-ho al final. Nosaltres ho vam aplicar al principi i també vam aplicar-ho al final. La nostra sorpresa va ser que a l'inicial es trobaven doncs això, uns xavals que estaven superbé, no? Molt competents socialment. I al final els resultats eren els mateixos. No hi havia diferències significatives, però si això vas a la memòria, no són moltes. No? Llavors, clar, la nostra recerca sí que és certa, que té un tarannà molt més qualitatiu que quantitatiu, precisament perquè pensem també que tot i així, doncs, clar, una avaluació en programes et perd si no molt el que és el dinamisme, la interacció amb l'altre, no? Llavors tot el que és registre observacional, més que quantitatiu, volíem fer més qualitatiu, precisament doncs, per no perdre'ns això, les notes de camp, tal... I no, en molts casos no hi havia diferència significativa. La nostra reflexió, la reflexió dels joves, que de fet en el vídeo hi ha algun jove que diu alguna cosa així similar, no? Diu, jo pensava que en esto no estava bé i veu que no estoy bien. No? Va ser sobretot aquesta, adonar-nos de que
aquesta poca capacitat d'autocrítica, si volem dir-ho d'aquesta forma, sí que els va servir, doncs el programa els ha servit en primer lloc de dir-me, ostres, pues no estoy tan bien como yo me imaginaba, no? I llavors doncs, això m'ha permès, no?, poder fer aquesta reflexió i entendre que potser per això no gestiono positivament els conflictes, perquè jo penso que sóc el, no?, una mica, parlant de forma còmica i humorística, el superhombre, que me penso que tal, i no és així. Perquè només m'escolto a mi, exacte, dir, clar, i no, no tinc present a l'altre. No? Sí. I després també bueno, ens va servir el programa, però bueno, això ja no, és, no responc al que tu dius, no? Però bueno, que ens va servir també doncs, perquè ells poguessin adquirir, no?, els coneixements i tal. Però bueno, responent-te, no hi havia diferències significatives. En alguns ítems, però pràcticament no. I llavors vàrem arribar a aquesta conclusió. Bueno, felicitaus. Jo havia llegit ja les recerques prèviament perquè vam fer una mica la selecció de les que podíem presentar i no podíem presentar a l'hora d'agrupar-les. Veig que vam encertar, també ens fiquem medalles a l'hora d'agrupar, perquè hi ha un tema que és el que us volia fer la pregunta. Estem treballant molt amb la idea d'innovació, és a dir, no únicament fer recerca, sinó que això després tingui una implementació en la pràctica. Les dues recerques tenen una cosa en comú que intenten trobar a la realitat coses que es puguin aplicar, que funcionin i que es poguessin portar amb dinàmica normalitzada per part dels equips. Quin és el vostre parer, la pregunta seria pels dos equips, quines coses, quins procediments caldria tenir en compte perquè es poguessin aplicar en programes formatius de manera normalitzada, no com una cosa excepcional de recerca en la que feu un esforç tremendo, felicitats a tota aquesta feinada que heu fet, o que fossi per un grup molt seleccionat, o que fossi històries, que tingués la universitat sempre al darrere i que el cost que això suposa és pràcticament inassumible amb el quotidià de cada aquesta escola. Però quines coses li podríeu dir a l'administració, en aquest cas de justícia juvenil i de mesures penals alternatives, que podrien ser interessants, que no serien molt costoses i que serien d'implementació, si no immediata, fàcil? Començo. Partim de, en el nostre cas, possibilitats d'implementació, totes. És a dir, parteix del propi equip, nosaltres som delegades de mesures penals i per tant ens plantegem una intervenció que puguem assumir com a tècnics, perquè si no no ens la podríem, no tindria sentit crear una intervenció ideal a la que no podem arribar. Llavors, com que està dissenyada amb aquesta idea, la idea seria que es pogués implementar sense dificultats. Evidentment, hem de tenir en compte el que dèiem, no? Hi ha criteris d'exclusió concrets, però que tenen molt a veure amb les característiques de la persona i que probablement són un criteri d'exclusió perquè dugui terme la mesura penal en si. Per tant, la possibilitat de que s'implementi aquest programa és total i absoluta i està dissenyat perquè s'implementi sense ser un cost extra pel delegat que està duent a terme la intervenció, perquè de fet ja es preveu que vegi la persona prèviament i ja es preveu que faci un seguiment. Quina és la dificultat amb la que ens podem trobar i amb la que ens hem trobat a l'hora de també fer la recerca? Doncs que a vegades les temporalitzacions siguin molt justes. S'inicia un programa i s'inicia d'aquí 2 setmanes i tu has d'entrevistar algú i col·locar-lo perquè d'aquí 2 setmanes comenci. Home, en aquest cas és més complicat. Si la planificació és més acurada, si hi ha una planificació real temporalitzada, es pot aplicar sense cap problema i de fet el concepte és dotar d'eines al delegat perquè les seves entrevistes que fa igualment tinguin un contingut que optimitzi el resultat del que s'està fent. No sé si vols afegir alguna cosa més. No, ho has dit tot. Bé, bueno, a diferència, no? Suposo que també perquè el context ens marca, sí que sobretot el treball extra que suposava, no? amb els tècnics. Nosaltres quan vam aplicar als 5 grups es podia aplicar-ho al tècnic, no? O podia aplicar a la investigadora. No? Llavors va ser enriquidor perquè dels 5 casos, en un cas ho va aplicar un tècnic i en els altres casos ho va aplicar la investigadora perquè sí que el programa, els tècnics havien col·laborat però no havien participat, no, aquesta selecció, havien col·laborat com d'assessors, experts en el camp, però no havien, no, participat en la pròpiament la construcció. Aquí es va veure molt clar, és a dir, el que aplicava el tècnic aplicava el programa,
potser arribava l'hora d'aplicar no, la sessió i tal, i anava molt atrafegat, no? Perquè primer havia tingut des de les 8 del matí, entrevistes, tard, tota la safe... i a més s'havia de fer ser un programa, no? I era com uf, una sessió, no? I clar, això, o sigui, per molt pautat que estigués, per molt que tinguessis els powerpoints fets, per molt que tinguessis tot, l'apropiació del programa no, és la mate... no la vius, i si no la vius tampoc la transmets, no? Llavors aquest treball extra sí que es va valorar com de dir, ostres, si volem dur a terme programes grupals, incorporar com a funció i tenir l'espai per poder realment tenir aquest temps, no, de dedicació, perquè a més això després revertirà positivament en els efectes que pugui tenir. Seguint una mica que deies, perquè em sembla que en algun moment ho has fet esment també, penseu que això seria, és a dir, seria, facilitaria el fet que els tècnics passessin per una formació prèvia? Em sembla que ho has esmentat, no? Sí, això, sí, com una cosa que podria facilitar el que no haguessin de fer per la seva banda un aprenentatge sobre el programa, sinó que hi hagués alguns mòduls que els familiaritzessin, no? Exacte, sí, perquè, per exemple, dels 5 grups, no? Hi havia 5 tècnics, 2 coordinadors, en total eren 7, i òbviament tots dominaven els continguts, no? Pròpiament del programa, tots sabem, no? Els estils d'afrontament, la gestió, tots coneixem, però fins al punt, no? Doncs fins a quin grau les activitats, no? El fet de que, vale, aquests són els continguts, però jo aquestes activitats, com les aterrisso, quin suc li trec, una activitat, sí, jo dono les conclusions, però, ostres, si tu les vius i tu les experimentes, és molt més enriquidor, perquè tindrà més potencial aquella activitat, no? Llavors, en això sí que també es va valorar la formació experiencial, vivencial, doncs, que se'l fessin seu. Clar, seu no només és de llegir el paper, sinó també anem a provar i anem a veure, no, quin potencial pot tenir aquesta activitat. Bueno, amb el que has comentat, en el nostre cas també la idea és que els tècnics rebin una formació, perquè sí que és cert que el paper del delegat dintre de mesures penals, l'objectiu és que compleixi una mesura que ha imposat el jutjat. Llavors sí que és veritat que moltes vegades el nostre paper és molt directiu amb la persona. Llavors aquest programa, el programa d'intervenció motivacional, parteix d'una travessant, que és que la persona, o sigui, que tu condueixis a la persona perquè ella acabi prenent les pròpies decisions, que sí que és veritat que tu les encamines molt, però que no siguis tu qui ho verbalitzi, sinó que sigui la persona que acabi posant nom i cognoms allò que li passa, no? Llavors sí que és veritat que nosaltres dintre del programa també es contempla una formació en entrevista motivacional i les tècniques, pues això de mantenir, o sigui, bueno, diverses tècniques per mantenir aquesta vessant de dirigir les entrevistes, que sí que s'hauria d'aplicar lògicament als tècnics si es volgués implementar el programa. No, doncs jo dic que, com ha dit el Manel, el nostre interès des del centre és no només afavorir la recerca, sinó sobretot l'aplicació dels resultats de la recerca a la pràctica. Per tant, animar-vos als equips que estigueu interessats en rebre aquest tipus de formació, que ens feu arribar les demandes, i miraríem d'articular en la mesura del possible aquesta aplicabilitat. Alguna pregunta més? Sí, allà darrere. Jo, pel que fa a la segona presentació, trobo que el tema de validació de dades queda una mica fluixa. En el tema de com es fa el qüestionari inicial, jo recomanaria una versió autoinforme pels joves i entrevistes que fessin els tècnics per comprovar, perquè els joves moltes vegades veuen la seva part positiva però no la negativa. Llavors, si els tècnics fan entrevistes i en la versió d'autoinforme, jo crec que hi hauria un informe inicial més acurat, i també aplicar-ho després de fer el programa i comprovar les versions d'autoinformes i les entrevistes dels tècnics. Per exemple, SAPROF, la versió de joves, ha fet una versió d'autoinforme a part del manual de valoració estructurada, i trobo que el tema de validació de dades queda més objectiva. És una proposta per... Judit, aquí hi ha un altre, aquest senyor. Hola, bona tarda. Gràcies per la intervenció, que m'ha agradat molt. Una pregunta només. El nivell de formació que tenien aquestes persones és baix o quin nivell és? És a nivell només de formació instrumental,
de formació de secundària, etc. I després si els programes contemplaven la possibilitat de la relació amb els possibles centres educatius d'adults per poder complementar la formació d'aquestes persones. Gràcies. Pregunta en els dos casos, per les dues. Val, nosaltres, clar, quan parlem de programa formatiu en temes de violència domèstica, és un programa marc que es fa a tota Catalunya, que és una mesura que imposa un jutjat. Val? O sigui que les persones que entren no depèn del grau de formació que tinguin, i lògicament és per un ordre judicial. I és això, les persones que nosaltres dissenyem aquest programa d'intervenció motivacional, en si la intervenció motivacional no té una relació directa amb la formació que té la persona. Sí que és veritat que és això, els perfils amb els que nosaltres treballem són perfils amb estudis bàsics o és això, estudis bàsics la majoria. En el nostre cas, segons el grup, un grup era heterogeni, no? És a dir, sí que era un nivell baix, però algú despuntava, no? I doncs sí que estava cursant segon de batxiller, però la gran majoria sí que era un nivell d'estudis més bàsics, de formació més bàsica, eh? Però sí que és cert que hi havia algun, i inclús hi havia algun grup en el que tenien dificultats de comprensió lingüística, amb la qual cosa per l'alts i de percepció era com una sobredimensió bastant gran. Per això parlàvem de que un dels aspectes importants és quan es faci la selecció, no, dels joves, és buscar aquesta homogeneïtat possible, no? En quant a la formació, en quant al nivell lingüístic, idiomàtic, no? En aquest sentit, sí. Però que és un programa que es pot adaptar a qualsevol nivell, això està claríssim. I també amb un nivell de formació reglada, podríem dir. I em sembla que feies una segona pregunta, no? Sí, sobre la... Això és interessant perquè clar, en aquest sentit el programa et serveix de diagnòstic, no? Una mica, et serveix de diagnòstic per poder, no? Okay. Això, no, en el nostre cas no, però vull dir, sí que és una aportació força interessant, no? I més estem ara amb el programa, amb el segon, revisant, no? Aquest programa, i sí que podria ser doncs una aportació, no? El programa també com a diagnòstic, no? Per conèixer més el jove, no? El que passa que contestant-lo també, aquesta és una mica la feina que fa, no es fa tan directament des del programa, però sí que fa el tècnic de medi obert, és a dir, la persona que acompanya el jove d'una manera més global i que sí que llavors té en compte quines són les seves necessitats tant a nivell formatiu com en altres nivells i fa el que el deriva la xarxa comunitària perquè pugui aprofitar doncs, els recursos formatius o laborals que necessiti. Per tant, no va ben bé vinculat al programa, però sí que la feina des de l'àmbit de medi obert té aquest sentit més global. Una pregunta per les Núries. Ja que hi ha bastants territoris on són bastant reacis a posar programes formatius, per dir-ho així, veuríeu la possibilitat de realitzar aquest tipus de PIM amb mesures de treball en benefici de comunitat? Veure... Sí, bueno, sí. Jo penso que no es tracta, o sigui, a veure, que es tracta, el programa realment es dissenya amb la intervenció del programa formatiu en matèria de violència domèstica perquè està dissenyat per aquesta població diana. Clar, el tipus de mesura és diferent al contingut que diguéssim es treballa amb una i amb l'altra. Amb els treballs en benefici a la comunitat, la persona fa una tasca reparadora dins de la societat. Llavors, el programa en si treballa aspectes psicològics, també de comunicació, de rols. Llavors, clar, és una feina molt més psicoeducativa a la que es fa en el programa, que a més incideix directament en la temàtica de l'àmbit de la parella,
que no es treballs en benefici a la comunitat. Això sí, ara mateix, o sigui, amb la reforma del Codi Penal, el que ens permet és que aquests treballs en benefici a la comunitat també els puguem notar d'un contingut. Llavors, bueno, seria una de les opcions que es podria plantejar també. Jo afegiria que, a més, al final no oblidem que estem fent una intervenció motivacional per canviar una conducta. És a dir, el programa formatiu no és més que una de les coses que hi ha en el mapa de ruta per canviar aquella conducta, no l'única. Per tant, si ens trobem davant d'una persona que hi ha, per exemple, un delicte de violència de gènere, igualment que té una condemna al darrere de treballs en benefici de la comunitat o de qualsevol altre tipus, o que té fins i tot alguna altra tipologia delictiva, però que hi ha una necessitat de canvi, al final és un treball motivacional i es pot dur a terme. I en el mapa de ruta potser no inclouràs el programa formatiu o psicoeducatiu, però inclouràs altres aspectes que també surten. És a dir, al final el treball motivacional forma part del treball del delegat. Treballar perquè aquella persona tingui un comportament més prosocial forma part de la nostra feina i, per tant, totes aquelles eines que puguem tenir per treballar en aquesta línia seran benvingudes, entenc. Mira, una altra pregunta aquí davant. No sé si pregunta o l'Anna vol afegir alguna cosa més. És més que res afegir una cosa més. Penseu que estem aplicant-lo ara i volem avaluar-lo. O sigui, no, volem ser cauteloses perquè, com ha dit la Núria, per nosaltres el nostre bebè funciona molt bé, però clar, primer avaluem-lo com han fet les companyes i si funciona, si veiem que realment es produeix un canvi, apliquem-lo i fem una difusió i veurem si es pot aplicar en tot tipus de conductes i amb qualsevol tipus de mesura. ¿Vale? Hi ha alguna altra pregunta? Una última? No, sembla que no. Doncs ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència. El dia 3 de novembre esteu emplaçats a una nova sessió d'investigació, l'última de l'any, sobre gestió emocional justament en centres penitenciaris. Moltes gràcies.